Margarita, has estudiat per l'examen de demà? Estimada professora, no et preocupis per mi. Estudio diverses hores i fins i tot puc dormir. He trucat al meu company i he entès més que en un any. Crec que l'examen puc aprovar de tot l'esforç que vaig fer en estudiar. Mira aquest vídeo que t'ajudarà. A veure... Hola, som la Polina i la Laia. Som estudiants de l'Intermunicipal de Sant Sadurní. Us explicarem com adequem la llengua a la situació comunicativa. Primer tip, heu de ser conscients en quin entorn us trobeu. Metgessa, em pot dir què tinc? Mira, nena, tu el que tens és molta gomeria. Surt d'aquí, surt d'aquí. Mai cap metgessa m'ha parlat així. El segon tip és saber quina relació tens amb aquella persona. Nena, he portat una tassa de xocolata de feta, com a tu t'agrada. No em molestis, estic fent un TikTok. I per últim, tip 3, tenir en compte la cultura. Che, vos! Xilve! Bé, nois, això és tot. Esperem que us hagi servit el vídeo. I sobretot que us hagi agradat. Doncs, has estudiat per l'examen? Sí, ja he estudiat. Molt bé, Margarita.